Aviam, com us teniu això? Aviam, quants hi ha aquí? Aviam, una mica d'espai. Aviam. Vinga, va. Vinga, 1, 2, 3 i caga, tio. Avellanes i torró, no caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. Una patufada, 2 patufades, 3 patufades. Molt bé, i ara aviam que hi ha aquí sota, aviam. Agachem-nos, una cosa per cada uno, Una cosilla solo, vinga. Sense parar, anant trineu és divertit tant de dia com de nit. Ding-dan-don, dring-dan sense parar, anant trineu és divertit tant de dia com de nit. Per damunt la neu, lleuger dalt d'un trineu, els camps corro repent, però negre i somrient, fent dringar els cascavells, on marxen dins oients. Res bo no trobarem com criarà tal... Ja està, atenció! 1, 2, 3 i... Caga, tio!